Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura, com cada divendres aquí al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui volem parlar de llibres, volem parlar de literatura, perquè falten justament dos mesos per Sant Jordi i després de l'experiència de l'any passat, del 2020, volem saber una mica com es pot presentar aquest Sant Jordi encara afectat per l'impacte de la pandèmia i de la crisi sanitària que se'n deriva. I ho volem fer amb el convidat que avui hem portat als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, Pitu Rovira, de la llibreria La Caponi, responsable també, representant del Gremi de Llibreters de Tarragona. Pitu Rovira, molt bon dia. Molt bon dia. Ens acompanya també Adrià Requesens, de Ràdio Ciutat de Tarragona. Adrià, bon dia. Bon dia. Falten dos mesos, ja sabem que és una data simbòlica, però clar, Sant Jordi és molt important. Pitu Rovira, aquestes alçades, heu començat a tenir ja algun contacte, en aquest cas amb l'Ajuntament de Tarragona, per veure com pot ser aquest Sant Jordi? O a nivell de Catalunya esteu parlant amb el Gremi de Llibreteries, de llibreters i d'editors? Sí, de fet, a veure, Sant Jordi, com tu ho deies, queden dos mesos, i dos mesos amb la història de Sant Jordi és molt poc temps. És tota una activitat que es desenvolupa pràcticament en un dia i que necessita d'un treball previ prou important a l'hora de demanar els llibres a les editorials i a les distribuïdores, de la pròpia logística de cada llibreria. Tot això no s'improvisa ni es prepara en tres dies, no? Llavors, sí, ja estem treballant amb això. El Gremi de Llibreters de Catalunya ja ha començat, ja ha iniciat tota una sèrie de converses amb prosicats i amb ments superiors, diguem-ne. Tenim molt en compte la diversitat del país. Barcelona és tot un món que no hi entrem, perquè allò és una altra història. Les ciutats tipus Tarragona, que n'hi ha forces a Catalunya, és una altra realitat, i el món, diguem-ne, més petit, de pobles més i ciutats més petites, és un altre món. Amb aquesta diversitat és com treballa el Gremi de Llibreters, no en guany, sinó sempre, ho he tingut que treballar d'aquesta manera, no? Amb el benentès que les ciutats tipus Tarragona, doncs també el condicionant local fa que ho hem de treballar també d'una altra manera, i ja hem iniciat converses amb l'Ajuntament, no? De fet, el passat dimarts, el dia 23, ja vam tindre la primera reunió les llibreries de Tarragona amb l'Ajuntament per planificar el com seria el Sant Jordi del 2021, que no té res a veure amb el del 2020. Uh-huh. El 2020 ens va agafar ja amb tota l'estructura aquesta que deia abans ja preparada, i la van tindre que anul·lar i canviar-la amb una perspectiva del mes de juliol, que a Tarragona es va poder celebrar i a Barcelona es va tindre que suspendre perquè la segona onada, em sembla que era, ja perdem una miqueta entre primeres i quartes, anem una miqueta esbarats amb tot això, però a Barcelona es va tindre que anul·lar a última hora, perquè, i aquí encara aquí a Tarragona encara la van poder salvar, i ho van poder celebrar un Sant Jordi del mes de juliol, Santa Brígida, en dèiem, perquè coincidia aquell dia la celebració d'aquesta santa, que molta gent desconeixia, i que vam poder fer una cosa... Mira, vam salvar una miqueta els mobles, no econòmicament, però sí d'allò d'aixecar el ditet i dir, mira, continuem sent-hi i som aquí. I com ho vau encaixar, aquesta proposta? Com va ser la resposta de la ciutadania? Quin balanç en vau fer? Home, a veure, una miqueta fora de context. Quan tu canvies una cosa que està molt arrelada... Tu t'imagines canviar el dia de Nadal, el 25 de desembre, canviar-lo pel 22 d'abril, per dir alguna cosa, eh que no? Doncs estàs desapicat, prepares una cosa que dius no sé com anirà, també el context de l'epidèmia encara estava molt per... A veure què, també hi estem a veure què ara, però almenys li tenim més pres a la mida. Mira, jo penso que el que vam fer el mes de juliol va ser una... Allò de dir, hòstia, m'hi tret del damunt una espina clavada, no? No vaig poder fer res el mes d'abril, doncs va, tu, fem alguna cosa, fem una mica de festa, prenem-nos un descans, no? De tot el que... Feia quatre dies que havíem sortit del tancament generalitzat, com aquell que diu, no? I em sembla que va ser una,
més que una qüestió econòmica, perquè no ho va ser, perquè va ser un desastre econòmic, perquè no, no té res comparable amb el que pot ser el dia 23 d'abril de l'any 19 o de l'any 18, amb el que van fer el juliol, no té res a veure. No? Però aquell format precisament del 23 de juliol, que va ser acotar un tram de la Rambla, sí, aquest... recordem-ho, era el tram entre la Font del Centenari i els Despullats, aquesta és la idea que teniu per aquest any o les previsions que heu a parlar amb l'Ajuntament? Són... L'idea és la mateixa que aquesta i possiblement ampliar-ho amb una coca més àmplia. Per què? Perquè si ho fem, podem fer el dia 23 d'abril, que és quan toca, entenem que primer la qüestió climatològica serà una altra, que en ple 15, 23 de juliol, que era d'una calor de veritat. Això una. Dos, que l'afluència de gent pot ser més gran, que les parades possiblement hauran de ser una mica més grans per poder esponjar i perquè els llibres estiguin molt més estesos. El juliol van fer unes parades arramblades als parterres, però retornaríem a l'experiència dels darrers anys de fer unes parades circulars, vull dir que la gent circuli al voltant de la parada. Això també dona més espai. La idea és esponjar. El que sí que haig de dir d'entrada, i amb això vam estar tots d'acord, és que serà un 23 d'abril, un Sant Jordi totalment professional, dedicat a les llibreries i als floristes. Això que quedi molt clar, això ja va quedar d'entrada, perquè el que no es pot passar pel cap és que hi hagi la quantitat de parades d'entitats i associacions com hi va haver el 18, el 19 i el 17, i tirem enrere. I un altre tram de Rambla que deies, quin seria? Perquè si... A veure, aquest és el que hem d'acabar de decidir. Que fos més gran la que... Rambla, la Rambla té la Rambla clàssica, des del balcó fins a la Font del Centenari, diguem-ho així, té quatre trams de coca. N'hi ha una de petita, que és la que vam fer servir l'any passat, gran, però és la més petita de les quatre. Li segueix en dimensió la que va del balcó fins al carrer Sant Agustí, i les altres dues són més grans. Llavors estem en debat amb una de les dues, ja decidirem més endavant, perquè ara, ahir van fer el dimarts ho van fer amb els llibreters i ara doncs han de tenir una reunió amb els floristes de la ciutat, i quan sapiguem el nombre de gent, de parades que hi puguin haver, tant de llibres com de roses, decidirem en quina de les dues coques ho fem, tenint també el condicionant de que n'hi ha algunes que tenen quiosc de diaris, n'hi ha de flors, llavors... Això està, és el que ens queda per decidir, però vaja, aquest no és el problema. Hi hauria tanques igualment per entrar i sortir, aquell control d'aforament sí, que vau fer l'any passat, això, no? Sí, això haurem d'estar penjats de les instruccions que el Procicat ens doni en aquell moment. Vull dir, ara es farà la proposta, quan tinguem ja la cosa tancada en els propers dies, i llavors, però vaja, pot quedar penjat, és això, decidir el tram, decidir quantes, o tindre la llistat de les llibreries i de les floristeries que s'hi posin, i presentar-ho al Procicat, que és l'autoritat sanitària competent, diguem-ho així, i que ells ens donguin també les normes. Amb tot això, també, no hem de centrar-ho simplement amb la de les parades que hi hagi a l'exterior, sinó també l'accés a les llibreries. Ara tenim un accés restringit al 30%, que tant de bo, a mi m'agradaria tindre gent esperar fora les llibreries, que seria una gran història, però sí que el dia 23 haurem de regular l'afluència, i el 22, perquè sempre hem de recordar que Sant Jordi no és tan sols el dia 23, tot i que és el dia central i més nuclear, sinó que també el 22 i el 21 ja funcionen, i possiblement enguany el 24, tenint en compte que cau en divendres. Segurament no serà fàcil, perquè és un acte multitudinari, i a més a la gent li agrada, no?, toquetejar, fullejar els llibres. Sí, amb tot aquest condicionant hi juguem, ja hi juguem el dia a dia. Vull dir, l'afluència a les llibreries hi és, potser un pèl més de prepandèmia,
però que ja hi estem, a veure, ja ho tenim tot això regulat, ja ho tenim controlat de com hem de funcionar, de com hem de tindre les desinfeccions i tota la història. Evidentment que el dia 23 no podrem fer el mateix que fem ara actualment, però que ens, bueno, ho tindrem preparat en totes les mesures de seguretat i totes les històries. I quines previsions podeu fer? Cap. Imprevisible. No, és que és imprevisible, vull dir, no pel dia 23, és que si tu em preguntes quina previsió tens per demà, doncs és que no ho sé. Últimament estàvem amb aquests índexs que cada dia ens donen de la transmissió de l'epidèmia, fa unes setmanes estàvem en aquell nombre màgic que diu, no? Estem al 0,8 i no arribem a l'1, doncs dimarts estàvem al 90 o al 9, no ho sé, estàvem a punt d'arribar a l'1. Clar, no ho sabem, és que això és una evolució que dia a dia... Però pel que fa a les previsions editorials, és a dir, de presentacions de llibres, clar, en els darrers anys estàvem acostumats a que, sí, a partir precisament d'ara, febrer, març i fins a Sant Jordi, a veure, les editorials, vosaltres van... això creieu que hi haurà un volum igualment de molts llibres, moltes novetats, presentacions de llibres, per exemple, a la Capona, tenint en compte, o a l'Atzarà, que és una altra llibreria de la ciutat, que clar, són espais reduïts, tot aquest tema de presentacions de llibres, que és molt, molt característic i prèvia a Sant Jordi, això ho preveieu, Pitu, o no? A veure, de la previsió hi has de fer alguna cosa, vull dir, portem un any que de presentacions no n'hem fet cap. S'ha fet alguna cosa puntual, amb espais grans, tipus la sala d'actes de l'antiga audiència i coses així, a les llibreries n'hem fet un parell via streaming, vull dir, allò, tindre l'aparatet i posar-ho a les xarxes i a veure què passa, no? Però clar, presencial... d'ofertes ja n'hi ha hagut, però dius, a veure, si ho he de fer amb una afluència d'un 30%, és que resulta que només podré deixar entrar a 3 persones, més els de la taula, i ja està, i s'ha acabat, val la pena? No. De cara a Sant Jordi, home, a les editorials el motor no l'han parat, l'han reduït una miqueta, però de la mateixa manera que l'any passat, l'any 20, van tindre que suspendre molta sortida de novetats en el mercat, perquè la situació era la que era, mica en mica, amb un ralentí, han anat fent coses. Previsions per part de les editorials n'hi ha, però també d'aquella manera amb el plom de l'astre, no? Perquè a veure què fem, no? Perquè tampoc pots fer una previsió de fer tota una sèrie d'actes i que dos dies abans els hagis de suspendre tots, no? De llistat de fer coses sí que les tenim, el que passa és que les hem de concretar i això serà més lent. Ara que comentaves l'streaming com una alternativa, de fet, durant tota la pandèmia la via telemàtica ha estat la gran alternativa o una de les úniques. Com us adapteu vosaltres a les noves tecnologies, per exemple, en aquest sentit, amb la venda de llibres online? Mira, això ha sigut la gran, diguem-li, sorpresa. Jo ara puc dir en el nostre cas que ara fa un any... un any i mig, és igual, un any, de vendes per la pàgina web en teníem potser 2-3 a la setmana, eh? 2-3 a la setmana. Ara estranyes el dia que no n'hi hagin 10-12. Diàries? Diàries. Estranyes el dia que no n'hi hagin 10-12. El dia que n'hi ha menys potser n'hi ha 4. I dius, avui 4, però l'endemà n'hi ha 25. Els caps de setmana, a hores intempestives, vull dir, això és una cosa, aquell tòpic que es diu, això ha vingut per quedar-se. Esperem. Com preparats ho estàvem, no fa gaire dies m'ho preguntaven, escolta, les llibreries s'han preparat per això, escolta, potser és el sector que en el seu moment, anys enrere, va ser el sector de les llibreries el que més aviat es van, amb el comerç, més aviat es van informatitzar, que ens va facilitar molt la gestió del món del llibre, que és complexa, i és el sector que primer s'hi va apuntar, és a dir, desarmats, diguem-ho així, no ens ha agafat això. Ja ho teníem tota la logística i tota la història preparada per això. Quasi bé totes les llibreries, era testimonial la llibreria que no tingués una pàgina web, no? Llavors totes les llibreries tenien una pàgina web. Algunes les han adaptat per ser més àgils i d'altres doncs les han activat, ja les tenien preparades per això. Mm. Aquest increment es pot deure a la falta d'activitat, que potser hi hagi més lectura, més la gent llegeix més? Home, aquesta és una lectura que es podria fer, que durant els temps durs de la pandèmia, aquell mes de març, abril i maig, sembla que va durar fins a mitjans de juny, no?
l'increment de vendes per la pàgina web va ser bestial, vull dir, no donava més, no? No ens va costar donar un servei eficaç, que el vam donar i ja està, no? Però ens va implicar aquells dies a no estar a casa i anar a la llibreria d'amagat, com aquell qui diu, per poder gestionar totes aquestes comandes, no? Tot això que ens venia a sobre. I aquí, deixa'm fer un parèntesis, torno a agrair a tota la gent que en moments de pandèmia, en moments de tancats a casa, va comprar llibres sapient que no els podria tindre fins dintre de 2 mesos, i els va pagar. Això també es va donar un oxigen econòmic prou important en aquells moments, no? Dit això, l'increment de lectura, jo penso que no es pot negar. Potser esperem que la gent, el públic, ha descobert que amb la lectura hi ha un altre món. Ara caldria que es consolidi, no? No, que es consolidi, exacte. El que esperem és que això es consolidi, eh? El fil d'això que ja anàvem parlant i per acabar la conversa, Pitu, com definiries el sector? Hem parlat ara dels canvis d'hàbits, no? De les noves tecnologies, de comprar llibres de maneres diferents, de que potser hi ha gent més interessada. El sector de les llibreries, i específicament les de Tarragona, que no sou gaires, dissortadament, en fi, com esteu i quines previsions feu, no? Avui hem parlat molt de Sant Jordi, però en general, més enllà de Sant Jordi, de dates significatives, tu veus el sector amb prou bona salut? Jo penso que sí. A veure, la salut de les llibreries, malauradament, en aquest país no ha sigut mai allò una salut de ferro. És un malalt que es va mantenint i que... És que això hauríem de partir d'una cosa molt, molt, molt filosòfica, eh? Però potser no us ha afectat molt negativament la pandèmia, no? No, jo diria que no. Ara, com deia l'Adrià, segurament fins i tot hi ha hagut més lectors. Jo penso que al contrari. Jo penso que la gent, de la mateixa manera que ha descobert les sèries televisives, de la mateixa manera, jo particularment no havia vist mai cap sèrie televisiva, no? Per temps, no, és un sector que no m'interessava, i puc dir que tampoc gaire m'interessa, però bé, estàs a casa i alguna cosa has de fer, no estaràs tot el dia llegint, doncs bé. Doncs de la mateixa manera que l'increment de sèries i coses d'aquestes, de visualitzacions, ha anat amunt, la lectura, jo interpreto per el que venem, de que la gent ha descobert, o redescobert, o recuperat l'hàbit de la lectura, no? Esperem que es consolidi. Com veig el sector? Doncs, home, jo el veig que és un malalt amb una bona salut, que necessita medicina, però que encara resisteix. El que deies a Tarragona, home, llibreries pures, allò com les matemàtiques pures, en som dues. Clar. I ja està. Que la ciutat, per la dimensió que té, potser n'hauria de tindre un parell més. És possible, però com jo sempre dic, que les llibreries és un mal negoci, és un sector que necessita molta dedicació, moltes hores de treball, que si les tradueixes a diners i estàs perdent calés. Amb això no vull fer jo el problema, que és a dir, hòstia, que desgraciats que som. Però no és un negoci d'aquells que el reivindicen, perquè treballem també amb uns marges econòmics molt justets. Bé, vull dir, ja està, i quan te poses en aquest món, que a més, jo el reivindico perquè a més és que t'atrapa, jo alguna vegada ho hem comentat amb tu, Ricard, tu entres en una llibreria avui i veuràs una gent que estan treballant allí i són aquest i l'altre. I entres al cap de 10 anys i segurament que trobaràs la mateixa gent treballant allí i entraràs dintre de 20 anys i veurà la mateixa gent a punt de jubilar-se. Feina vocacional, no? És molt vocacional, molt atrapat i molt d'allò. I la prova la tenim, jo sempre ho poso com a exemple. Si recordeu una miqueta, sobretot això ha passat a Barcelona, que han tancat grans llibreries o grans d'allò, i què ha passat? Que tota aquella gent que treballava han obert petites llibreries, unipersonals pràcticament. Vol dir que has après aquesta feina, que t'ha atrapat, i escolta'm, deixa'm fer una miqueta d'allò. És molt bonic treballar en una llibreria. És molt dur, però també és molt bonic. Pel tracte amb tota la quantitat de llibres, perquè pots recomanar a la gent, tota una sèrie de condicionants que el fa molt diferent amb altres sectors. Definitivament, resumint, el sector està fotut, com tothom, és un comerç com un altre,
Però, bueno, de moment estem resistint. Mm, molt bé. Doncs ens quedem amb aquest missatge i amb aquestes notícies que ens comentaves o possibles novetats en relació a Sant Jordi. Hem d'anar preparant. Sant Jordi no es prepara d'un dia per l'altre, és evident. I segurament que té molta gent també tindrà moltes ganes enguany de celebrar en la mesura del possible la Festa de la Rosa i el Llibre el 23 d'abril. Així que de tot això hem parlat avui amb el Pitu Rovira de la llibreria La Capona i president del Gremi de Llibreters de Tarragona. Pitu, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. També, Adrià, moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies per compartir aquesta estona de cultura com cada divendres aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.